El passat 26 de setembre es van lliurar al Teatre Cursal els Premis eTalentum Manresa, en la seva primera edició. Els Premis eTalentum són un guardó que reconeix la tasca de foment i gestió del capital humà en 3 categories d'empresa, segons el nombre de treballadors. L'acte va ser presidit per l'il·lustríssim senyor Marc Aloi, alcalde de Manresa, i va comptar amb el suport d'un comitè d'experts, format per diferents entitats, que van ser els responsables de seleccionar les 24 empreses candidates a rebre aquest reconeixement. Els guanyadors van ser escollits mitjançant votació per part de candidats i treballadors del Bages. Alhora es va fer entrega d'un premi d'honor en reconeixement a la destacable trajectòria professional i personal del senyor Sebastià Catllà Calvet. L'acte va comptar amb la presència de més de 160 assistents, entre els quals cal destacar les 24 empreses finalistes, les autoritats i institucions de la zona i representants del teixit social i empresarial del Bages.